Des del primer moment en tot col·laborem amb les bandes associades i les que no, doncs, amb ganes de que entrin a la federació. Tenim uns projectes molt importants, hem fet fins ara el curs de composició, Josep Maria Lleixà, ara estem preparant ja el curs de direcció que es farà ara este mes de juliol, tindrem també el festival de bandes, vull dir, el dia a dia de la federació per a que les bandes puguin trobar-se còmodament com anteriorment. El més important de les bandes és que, que la gent que et veu al carrer o la gent que et veu quan te ve a escoltar un concert, veu que allí hi ha el que t'he dit abans, veu un home de 60 o 70 anys i veu un crió de 8 o 9 anys amb les ganes d'un estar al costat amb més experiència o menys experiència. A vegades hi ha bandes que està l'avi, el fill i el net, i el pare i el fill, o el pare i la filla, o la mare i la filla, a totes, i això és una de les coses més boniques que pots veure en un concert. Som un col·lectiu amateur, però que hi ha molt bons professionals. Estem en un punt de sortida que ja fa, com aquí diu, mig any que hem sortit, perquè l'any 22 a mitjan vam estar encara en les restriccions de la pandèmia, i ens tornem a adaptar. Enguany intentarem fer tots els actes que sempre tenim previstos. Des de la federació, organitzar la trobada que l'any passat no es va fer, no vam ser atrevits a fer-la perquè, clar, si a mitjans de l'any 22 encara estàvem en restriccions, no ens volíem exposar a fer un moviment de 8 o 900 persones en una ciutat o en un poble com te presentes, però enguany el punt de partida és de ja treballar per tots. Des de la federació, en el tema d'internalització és el que estem intentant obrir portes de cara a les bandes que puguin anar. Estem participant des que s'ha anat junt amb Adifolk a Copenhague, s'ha anat a Portugal, a Elbàs, fins a Sardenya, però a nivell de bandes particulars també s'ha apoyat o estem col·laborant, que es va anar a Islàndia. La internacionalització de les bandes, nosaltres l'apoyem i col·laborem en el que faci falta. La música de banda tota sempre va lligada al carrer, als ajuntaments, als concerts, quan ja començarà a haver més moviment, no falla que cercaviles, professors i aquestes coses, la música de banda allistirà. No pot haver una festa si no hi ha música de banda. És una mica especial perquè aquí és un lloc, com ves dir, el Centre Cultural dels Catalanistes és allí en Tansaia, una de les bandes que tenim federades, la Big Bang. No fem tant concerts simfònics, de passadobles i tot això, és una banda que toca molts de tots els temes i és un lloc molt privilegiat per ells i per nosaltres també, no cal dir-ho.